Llavors, el que passa, i aquesta és la meva observació fonamental en aquest llibre, és que les diferències de vocabulari entre les famílies són immenses, immenses. Eh? Hi ha nens que senten al voltant de 600 paraules a l'hora i hi ha nens que senten al voltant de 2.600 paraules a l'hora, o sigui, 2.000 paraules més cada hora. Això vol dir que quan en arribar a P4, uns nens han pogut sentir 30 milions de paraules més que d'altres. I la qüestió, doncs, està: com compensa l'escola aquestes diferències d'origen dels nens? Com les compensa? No pots quedar-te només en el que deien, en l'activitat. No pots dedicar-te, mira, per què l'escola no és un parc d'atraccions? Perquè el parc d'atraccions situa les atraccions a l'alçada dels nens. I fins i tot hi ha unes mesures d'alçada que et diuen si pots entrar o no pots entrar. Els parcs estan a l'alçada dels nens. L'escola no pot estar a l'alçada dels nens, ha d'estar una mica més alta. Una mica més alta per aconseguir que el nen pugui donar de si el que en el seu ambient natural no donaria. M'ha costat molt de trobar un fragment d'aquesta entrevista al senyor Gregorio Luri que reflecteixi una mica la idea de l'entrevista o diàleg que vam tenir de pràcticament 1 hora i mitja fa unes setmanes i més que res no és perquè no hagi trobat res interessant, precisament al revés. Hi havia tants detalls, tantes frases, tants diàlegs que trobar interessants, doncs, que m'ha costat molt. En aquí parla una mica del que és el vocabulari, la influència en les famílies i la importància de l'escola, doncs, d'aconseguir aquest esforç de part de l'alumne, no? Però bé, a part d'això, doncs, per no portar-nos enganys, doncs, també a part de l'escola vam parlar moltíssim sobre el pensament, sobre filosofia, sobre la llibertat de pensament versus el pensament crític, sobre Google, sobre la cerca de la veritat, de la valentia de fer-nos càrrec de nosaltres mateixos i moltes coses més que trobo que van fer aquest diàleg que valgués la pena de que fos gravat i que realment es pogués compartir amb l'audiència d'aquest podcast. Per tant, agafeu-vos fort i espero que disfruteu, com ho he fet jo, aquesta pràcticament 1 hora i mitja de diàleg. Bon dia i benvinguts a Racó de Pensar. Avui tenim el professor, no sé si es pot considerar així, Gregorio Luri, o filòsof, pensador, no sé si ell mateix es pot presentar. A mi sí, a mi el títol que m'agrada és el de mestre d'escola, que és el meu primer títol i del que em sento més orgullós. Perquè vostè, si ens pot repassar una mica la seva trajectòria, va començar com a mestre d'escola? Jo vaig començar com a mestre, jo soc navarrès. Jo vaig fer, amb la que ara és la meva dona, vam fer tots dos magisteri a Pamplona i a Barcelona la intenció de fer ella psicologia, jo pedagogia i tornar-nos-en. El que passa és que van trobar feina i després jo vaig fer filosofia i aquí hem tingut 2 fills i hem tingut els nets. I per tant, des del 79 estem sempre pensant que un dia hi tornarem, però cada vegada aquest dia està una mica més lluny. Són anys ja, no? Clar. I ha fet família aquí, fills, nets... Ja està tot. Sí, estem aquí al Masnou perfectament integrats. Bé, sí. Perquè el Masnou precisament parlant del Masnou, té un blog que es diu Café do Cata. Ai, el tenia perquè el tinc molt abandonat. No es poden fer moltes coses alhora. I ara estic passant per una mena de febrada d'escriptura i estic molt entregat, molt dedicat a escriure un assaig que tinc moltes ganes d'escriure'l, que serà una defensa de l'humanisme.
I això m'està ocupant totes les hores del dia. Però quan aquestes coses passen, és a dir, quan veus que tens el cap bullint d'idees i que necessites expressar-lo, has de prioritzar. És a dir, per mi l'assaig és molt més important que l'article o que un post, no? Perquè fins i tot crec que les comunicacions breus d'internet o fins i tot els articles no afavoreixen gens ni mica l'exercici de pensar. Sí, precisament dintre de la dels seus assajos parla molt de poder pensar, tenir un pensament poderós o coneixement poderós, ara no recordo exactament. Disculpi. Coneixement poderós. No, no, no de disculpar res, si us plau. Però vaja, podem aplicar-ho també al pensament poderós, per què no? Mm, perquè bueno, l'objectiu d'aquesta entrevista, en principi, que diu vostè que, evidentment, doncs, ha fet molts assajos, molts llibres interessants, em voldria centrar precisament amb el llibre de l'escola no és un parque de atracciones i precisament parla d'aquest pensament poderós, no? Sí, sí, sí. Li he anat donant voltes, però no acabo de veure aquest concepte en què es tradueix realment. Si em pogués explicar Sí, a sí, sí, tall i tant que d'exemple sí. pels nostres oients també, en què consisteix? Mira, molt sovint a classe, quan estàs especialment en nens petits, tu estàs posant un exemple, no? Pot ser un problema de matemàtiques. I dius, hi ha un senyor que es diu Pere que té 4 gats, perquè vols plantejar un problema. I un nen o una nena t'aixeca la mà. I li dius, què vols? I et diu, el meu germà es diu Pere o el meu veí es diu Pere. Què ha passat? Passa que la seva capacitat per extraure's, per captar el que és rellevant i el que és accidental és molt petita. Eh? Mm, Plantejant un problema conceptual, i aquesta nena s'ha quedat amb l'anècdota. Amb l'anècdota. Això és un exercici que s'ha de treballar molt, perquè això vol dir que aquesta nena, i és natural, segons l'edat que tingui, està molt, molt pendent de les seves experiències directes. Mentre mhm, que el pensament té una capacitat d'abstracció, de transcendir les experiències directes i arribar al concepte. Vull dir-te, per exemple, podria posar 40.000 exemples aquí. Si parlem de poble, un nen de 6 anys pensa immediatament en el seu poble. Si parlem de mare, un nen de 4 anys pensa immediatament en la seva mare. Eh? El seu pensament està molt lligat a les seves experiències. I el pensament poderós és el que és capaç de sobrevolar sobre aquestes experiències immediates per arribar al concepte. Eh? mm. Aquest és el que, a més, estic convençut que és la feina insubstituïble de l'escola. Clar, perquè llavors, si entrem en la seva crítica d'aquestes noves pedagogies que no són tan noves, perquè sembla ser que Ja. són de finals del segle XIX o fins i tot o del principis del XX, no? Um, aquesta, aquesta insistència en la pràctica, en el fer, d'alguna manera xoca una mica amb aquest coneixement poderós. Sí, si es queda només en la pràctica i en el fer. Si Mm, tu ets capaç de portar la pràctica al concepte, no. Òbviament, el que critico no és la pràctica en si mateixa, sinó una escola que es limita exclusivament a l'activitat, a l'activitat, i que no fa aquest esforç de portar l'activitat al concepte, que és el que necessiten les famílies més pobres, perquè les famílies culturalment més riques ja tenen un llenguatge abstracte que facilita aquest exercici que podríem dir dialèctic, no? D'arribar al concepte, conceptes generals, i ser capaç d'utilitzar mentalment aquests conceptes abstractes poderosos. Però a les famílies pobres no. Per això, precisament, podem veure, a més, amb moltíssimes dades, que el moment de fracàs escolar per molts nens és precisament quan passen d'aprendre a llegir a aprendre llegint. Eh? Quan passes per aprendre a llegir, bàsicament el que necessites són destreses tècniques, saber identificar una frase, decodificar, codificar, coses d'aquest tipus. Però per comprendre bé,
necessites disposar d'un vocabulari ample, perquè llegir, no és cap altra cosa que situar un text en un context. Si ara em dones, pues, què sé jo, un text d'enginyeria què sé jo, de ponts, pues, jo, com que no tinc context, entendria molt, molt poc. I si resulta que em dones una sèrie de fórmules matemàtiques una mica complexes, com que em falta el context, només veig allà unes grafies, uns signes. No? Has d'enriquir el teu context per entendre el text. Llavors, el que passa, i aquesta és la meva observació fonamental en aquest llibre, és que les diferències de vocabulari entre les famílies són immenses, immenses. Eh? Hi ha nens que senten al voltant de 600 paraules a l'hora i hi ha nens que senten al voltant de 2.600 paraules a l'hora, o sigui, 2.000 paraules més cada hora. Això vol dir que quan en arribar a P4, uns nens han pogut sentir 30 milions de paraules més que d'altres. I la qüestió, doncs, està: com compensa l'escola aquestes diferències d'origen dels nens? Com les compensa? No pots quedar-te només en el que deien, en l'activitat. No pots dedicar-te, mira, per què l'escola no és un parc d'atraccions? Perquè el parc d'atraccions situa les atraccions a l'alçada dels nens. I fins i tot hi ha unes mesures d'alçada que et diuen si pots entrar o no pots entrar. Els parcs estan a l'alçada dels nens. L'escola no pot estar a l'alçada dels nens, ha d'estar una mica més alta. Una mica més alta per aconseguir que el nen pugui donar de si el que en el seu ambient natural no donaria. Clar, perquè si d'alguna manera, si està al mateix nivell, no hi ha cap punt en què s'hagi d'esforçar un pèl més per arribar una mica més amunt, no? Efectivament. Això és el que s'anomena el problema, en psicologia, s'anomena el problema de la càrrega cognitiva. Si ara, què et diria jo? No sé com vas de llatí. Què tal? Domines el llatí? Bueno, em vaig quedar bup en el llatí, però Bueno, bueno, farem el que pues llavors, podrem. llavors si ara dic Galia i somnis divisa en partes 3 coron una in colum belga e altera aquitani omnes appellantur. Això és complicat. És com la gent que diu jo sóc de lletres, quan parlen d'un Sí, problema matemàtic, no? Que també fa efecte aquí en el llibre. sí, Jo al sí, sí. revés, i jo soc de ciències. En aquest Sí, cas però m'excuso en aquest sentit. no t'has d'excusar, simplement et falta el context. Et falta el context. Clar, I com et sí. falta el context, només estàs sentint sons una mica estranys. El que hem de fer és com crear contextos cada vegada més amples per ser capaç d'integrar cognitivament missatges molt diversos. Molt diversos. I això, insisteixo, si no fa l'escola, en els nens pobres no ho fa ningú. Sí, perquè precisament dues coses em venen al cap. Primera, recordo en el llibre que parla, no recordo qui és director de Santillana, potser, que Sí, parlava sobre per què serveix una arrel quadrada, no? Avui en dia. Em va efectivament. sobtar molt i realment al moment nosaltres d'alguna manera amb els nostres amics alguna vegada ho diem i som de ciències, no? I diem, ostres, de què servia l'arrel quadrada, no? I si vostè ens pot comentar una mica en aquest sentit quina era la És seva que, resposta. escolta, i de què serveix anar d'excursió al Pedraforca? Mm. De què serveix? Pujar una muntanya, no? Et canses, gastes cèntims, el viatge, de què serveix? Quina és l'utilitat? Mm, sí. Aquest pensament de que només el que és utilitari té sentit, el desmentim contínuament al llarg del dia, perquè fem moltíssimes coses que no són estrictament utilitàries. Llavors, el que veiem d'una manera espontània com normal en el que és una excursió, un exercici físic, que jo podria dir de què serveix jugar amb els amics pues, què sé jo, a futbol. Tu em podries dir, home, t'ho passes bé. Llavors, el que hem de fer és que l'exercici intel·lectual per si mateix pagui la pena i t'ho passis bé. No es tracta de que... Llavors, quan no et planteges, quan et planteges de què serveix una arrel quadrada, probablement el que has tingut és un procés didàctic dolent, que no t'ha permet, per exemple, copsar abans el concepte de nombre quadrat. Perquè que és el que fan, per exemple, que et diria jo, a Singapur o a Xina, on els nens
fan arrels quadrades sense cap problema, perquè tenen una programació lògica molt clara. És dir, per arribar al concepte d'arrel quadrat, quins són les idees que prèviament has de tenir assimilades? I primer de tot has de tenir assimilat què vol dir quadrat. Primer de tot, què vol dir quadrat, no? I per tant, que és un nombre quadrat, que és una progressió tal, això l'has de tenir clar. I tu em pots dir, però i això de què serveix? I jo et diria, mira, el que no té aspiracions, res li serveix de res. L'escola està per crear, per estimular l'apetit de les coses que no estan naturalment al teu abast. Per estimular l'apetit per la rel quadrada, per la música de Shostakovich, pels viatges a, què sé jo, a la Terra del Foc, per la poesia d'Ovidi i per no sé quantes coses més. Que això és el que et permet transcendir del teu medi ambient espontani. Sí, precisament em fa pensar també una vegada parlant amb el meu pare, que suposo que espero que m'escolti després del podcast, parlar precisament un altre tema d'aquests. Li vaig dir la primera foto d'un forat negre, jo tot emocionat, no? Sí. I el que em va dir ell és, ostres, i això per què serveix? I em vaig quedar també igual, no? De dir, Clar. bueno, i clar, però d'aquí en sortiran nous coneixements, clar, però la primera em vaig quedar una mica també en pausa. Mira, es conta, hi ha una anècdota de Sòcrates que probablement no és certa, però és igual. Si sigui certa o no, reflecteix molt bé el seu tarannà. Que diu que quan Sòcrates anava a morir, que ja li faltava molt poc per prendre la cicuta, va sentir que algú estava interpretant amb la flauta unes musiquetes, no? I Sòcrates el va cridar perquè li ensenyés a interpretar aquestes peces. I algú li va preguntar, però Sòcrates, i això de què et serveix? I Sòcrates va donar la resposta humanista adient. Em serveix per aprendre aquestes dues cançons abans de morir. I llavors, davant de la intensitat de la vida, hi ha gent que diu, mira, l'únic que m'espera, l'únic que m'estimo és el mínim esforç. Doncs allà tu, perfecte. No seré jo, perfecte. Tens com a passió per la vida el mínim esforç. Però hi ha d'altres que tenen per passió de la vida el voler superar-se a ells mateixos. Veure on són els seus límits i veure si poden transcendir-los, si poden anar una mica més enllà. Llavors es troben amb dos tipus de persones completament diferents. I la qüestió és, l'escola què ha d'estimular? El tipus primer o el tipus segon? Jo crec que el segon. Sí, sí, es queda bastant clar. I igualment, tornant enrere també a el que me comentava de les famílies pobres, també recordo que parla sobre el tema dels deures a l'escola. I em va quedar també molt clar a partir de la seva explicació, també si pogués comentar una mica aquesta gent que diu no, si els deures no serveixen o són una imposició, no, va lligat una mica. Mira, ja sap, primer de tot, els deures dolents no serveixen per res. Clar, Els deures comencem per aquí. dolents, fora. Què són els deures dolents? Doncs els deures que suposen pel nen que ha de sortir d'escola i que ja no té cap altra activitat fins que es va al llit de fer els deures. Això és deixar un nen sense vida pròpia. Perquè també s'aprenen coses jugant, parlant amb els amics, parlant amb els pares, veient la televisió, estan una estoneta amb el mòbil, clar que sí, s'aprenen moltes coses de tot arreu. Ara bé, hi ha una cosa que l'han de veure molt clara, i és que els nens rics sempre estan fent deures. Per què? Perquè com que normalment hi ha un llenguatge molt ric a la família, aquests nens, quan van a escola, troben que el llenguatge d'escola i el llenguatge de casa és el mateix. I llavors no han de traduir el llenguatge escolar al seu llenguatge. Mentre que els nens pobres, que tenen un llenguatge molt, molt limitat, quan arriben a escola es troben que han de traduir el llenguatge escolar al seu llenguatge familiar. I llavors el que fan és el llenguatge acadèmic o el llenguatge escolar. L'altre dia estava fent, la setmana passada,
bueno, una activitat molt maca i a més vaig gaudir-ne molt, molt, amb un grup de professors i els hi feia aquesta pregunta. Molt sovint dient als nanos, als nostres alumnes, raoneu la resposta, argumenteu la resposta. I ens trobem d'una manera molt freqüent amb que els nanos no són capaços de argumentar, de raonar, de pensar, no? Una resposta. Preguntava, i a aquests nanos els hem ensenyat a pensar? Els hem ensenyat, com s'ensenya a pensar? Dir, això és un problema pedagògic, didàctic, que per a alguns nens, els nens de famílies riques, no cal ensenyar-los perquè ho tenen contínuament en pràctica. Però als nens pobres els cal ensenyar-los el que jo anomeno l'expansió de la frase. Dir, si ells, mira, una persona culta davant, què et diria jo, les menines de Velázquez, normalment primer es calla, va observant el que hi ha i després et fa un comentari sobre la composició, sobre el joc de colors, les formes, l'estructura, la història. Una persona culturalment pobre, quan se situa davant de les menines de Velázquez, només se li acut dir una cosa, que maco. I ja està. Aquest que maco indica una pobresa conceptual considerable. També, Per això, però hem de saber com es passa del que maco a un anàlisi. Això l'has d'ensenyar a escola. o gent que diu, jo no hi entenc, no? Quan va a veure... Efectivament. I dius, ostres, no hi entenc. A veure, tu pots gaudir d'una obra d'art, no? Sense, Sí, sí, crec sí, jo, sí. sense haver una peça de música clàssica o actual, moderna. Sí, sí, I, sí, sí. i penses això. També, parlant d'això, precisament, també, que deia dels nostres joves, també una altra part del llibre que me va sobtar, i després dius, també ho veig així, és que cada vegada els hi resulta més difícil distingir entre dades i ficcions. Sí, dades i opinions, I efectivament. opinions o Sí, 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 contingut ho patrocinat, has no? vist, ho has vist, sí, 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 ho has vist I, perfectament, i sí. tot i això, tot i que a l'escola actualment s'insisteix cada vegada més a ser crítics. Llavors aquí hi ha com una Oi dissociació que entre una sí, cosa i oi que l'altra. sí, oi que Sí, sí. Dir, sí. això a mi sempre m'ha sobtat molt. Mm, Com pot ser que si estem contínuament dient, tu vas a qualsevol escola que ara visitis a Catalunya, si demanes el seu ideari, veuràs que en un dels primers punts de l'ideari diu nosaltres ensenyem per ser crítics. Tothom ensenya a ser crític. Llavors, si els alumnes no són crítics, vol dir que no s'ensenya. mm, Així de clar, que no s'ensenya. Per què? Perquè ser crític no vol dir tenir una opinió sobre qualsevol cosa. Vol dir tenir arguments enraonats sobre les coses. Perquè l'opinió només té valor perquè és meva. Si jo ara et dic, per exemple, que et diria pues que Itàlia hauria d'haver guanyat, o no, Anglaterra hauria d'haver guanyat la final contra Itàlia. I tu em dius, per què? I jo et dic, perquè sí. Ja s'ha acabat el debat. Ja s'ha acabat. Ara, si jo et dic, mira, hauria d'haver guanyat perquè la seva manera de jugar, tal com estava plantejada, en aquesta jugada va passar així, jo et plantejo ara un tema a debat. I tu em pots dir, sí, però pensa que en aquesta altra situació, en aquesta situació de joc, no és el mateix l'opinió que l'argument. Però mm, a argumentar, a enraonar, cal ensenyar, perquè és un exercici complicat. És dir, pensar en contra del que creiem, normalment, pensar és una activitat molt difícil, molt difícil, perquè vol dir que amb el que saps tu l'has d'esprema d'alguna manera, has de posar en contacte unes idees i unes altres per anar una mica més enllà del que saps. sí. Dir, com portar el que saps més enllà del que saps. No? Aquest és l'esforç del pensament. I això costa i costa Mm. molt. I per això s'ha d'ensenyar. Sí, sí, saber debatre amb idees i moltes vegades amb, el nostre coll d'amics ens agrada molt debatre molts temes i Sí. precisament moltes vegades em quedo al cap d'una estona, penso, ostres, aquest tema que podia haver defensat d'aquesta manera no hi he caigut. Suposo que és un tema de practicar moltíssim.
això. No, sí, el que estàs plantejant és molt interessant i molt ric. I a mi em passa el mateix, molt sovint. I és que, mira, és molt difícil pensar per un mateix. És a dir, aïllar-te i dir, ara penso. Normalment ens costa i ens costa a tots moltíssim. Mentre que és molt més fàcil exposar els teus arguments amb un altre i mentre el vas exposant vas donant forma al que creus que saps i l'altre et presenta objeccions i veus que el que tu intentaves d'una forma no està ben construït, cal articular-lo una mica millor. I l'altre et presenta una altra objecció i dius, oi, aquí hem de... I normalment t'hi trobes quan estàs dialogant, com que tu tens un argument que no està ben fonamentat, i és després, quan dius, coi, doncs mira, hauria d'haver contestat això, hauria d'haver fet no sé què, hauria tal... Efectivament, per Sí. això Plató diu que el pensament és el diàleg interioritzat. És dir, si volem pensar bé, hem de saber dialogar bé. Però Però amb un també aquí mateix, o amb els realment altres, practicant amb els altres. amb els altres primer. És dir, Clar. si el pensament és el diàleg interioritzat, dialoguem amb els altres i aprendrem d'aquesta manera a dialogar amb nosaltres mateixos. Ah. Això és molt, molt interessant. És dir, com hi ha algunes persones, molt poques, però hi ha algunes, no és el meu cas, t'ho asseguro, que són capaces de pensar a l'aïllament, sols. Jo necessito o dialogar, parlar, o també és una cosa que em va molt bé, escriure les meves idees. Les escric i després, quan les llegeixo, dic, coi, això no està ben argumentat. Aquí necessito un pas més, el salt que he fet. Per què? Perquè o bé quan estàs dialogant o bé quan estàs escrivint, estàs situant el teu pensament davant teu, no? És com si creessis una figura i aquesta figura la posessis davant, no? I això és el que et permet doncs, prosseguir aquest procés intel·lectual que a mi em sembla fascinant. Quantes vegades es perdem i no arriben enlloc? Però quan estàs esforçant i trobes la resposta, trobes la idea, això de ja hi caic, ja les... Això és un plaer immens, és una satisfacció personal immensa. Sí, I té que sentit, no? És allò... Ara tot quadra, tot tot quadra. Sí, sí. encaixa, oi que sí? I això és una enorme satisfacció. Mm. Sí. Disculpi, tornant una Sí, mica enrere, perquè m'encanta aquesta línia que estem parlant, però no me vull deixar una cosa. El pensament crític que dèiem de les escoles. Jo el que em sembla últimament que diguéssim, es valora més és el fet de participar, però no anar més enllà. Llavors, no, és que el efectivament. nen ja ha participat, o bueno, l'adult o qui sigui, que, ja has participat, però com vostè deia, sí, sí, però doni'm arguments, no? Això per Clar, un costat. I després, també, que no em acaba de quedar clar, si realment vostè creu que la llibertat de pensament és igual al pensament crític o estem parlant d'una altra cosa totalment diferent? sí, cert. Anem per parts. La primera qüestió que a mi m'agrada veure és per tractar la següent. Mira, tens tota la raó. A vegades dient ja ha participat, com que participa ja no valorem el contingut. Però això no s'estan ajudant gaire. No s'estan ajudant gaire. Perquè mira, jo sempre he dit, i a més crec que és de sentit comú, que en un diàleg, l'únic que guanya és qui el perd. I em pots dir, això és una paradoxa, com pot guanyar-lo qui ha perdut el diàleg? Sí, perquè és l'únic que ha après alguna cosa nova. Ja. Mm. Si jo ara t'estic intentant argumentar, doncs, què sé jo, que la cultura francesa és superior a l'Alemanya, eh? I estem aquí, i tu, pues, pim-pam, me'n planteges uns altres arguments, i jo al final he perdut, me n'adono que no tenia raó, pues, què ha passat al final del diàleg? Que tu et quedes exactament com l'has iniciat. El teu guany ha estat 0, però jo sí he guanyat. Per tant, vull dir-te que no he tingut prou en participar, perquè tu també has participat, però el teu guany és 0. El que ha guanyat, aquesta idea que jo la repeteixo 1000 vegades a les escoles, dic, mireu que en un diàleg qui guanya és qui perd.
perquè no es tracta només de participar, es tracta de comprometre's amb la defensa d'una idea amb arguments. Amb arguments. Respecte a la següent qüestió, mira, no, la llibertat de pensament et permet pensar, però després has de pensar amb rigor. I això ja no és un altre. Això és fins i tot el contrari de la llibertat de pensament, perquè la veritat obliga. La veritat obliga. I ser capaç de dir, per pensar, és també estar disposat a acceptar que una veritat és més gran que tu. Vull dir-te, la llibertat a mi em permet imaginar-me triangles. Ara bé, si jo, imaginant-me triangles, treballo en un triangle rectangle i resulta que descobreixo el teorema de Pitàgores, el teorema de Pitàgores no és opinable. Jo no puc dir el teorema de Pitàgores m'agrada aquesta tarda, m'agrada més que ahir al matí. El teorema de Pitàgores, l'única actitud coherent i responsable davant del teorema de Pitàgores és reconèixer que hi ha una veritat eterna que és molt superior a tu. És dir, que el sentit de que la veritat obliga, de que quan estàs dialogant, i el que et diré ara és molt més fàcil dir-ho que fer-ho, el saber que quan estàs dialogant amb un altre, si et presenta un argument millor que el teu, estàs moralment obligat a acceptar-ho. Això és molt complicat perquè normalment el que fem quan es veiem, que et diria, acorralats per l'argument del contrari, és ridiculitzar-lo. És dir, va, tu que sabràs, si us plau, però si tu l'altre dia em vas dir una altra cosa, però si jo et vaig veure no sé quan fent el contrari. I així, fugint d'estudi, no? I hem d'entendre que la nostra llibertat de pensament no significa llibertat per fugir de qualsevol dificultat del pensament, sinó és precisament la llibertat per enfrontar-nos al rigor del pensament, al rigor del pensament. I aquí estan les dificultats, perquè es fa por perdre que acabem acollint-nos a qualsevol subterfugi per no haver de reconèixer la nostra derrota. Quan el que hauríem de fer és agrair-li a l'altre que ens ha derrotat. Això és una confrontació victòria-derrota i llavors em fa pensar que per aprendre el millor possible ens hem d'envoltar de gent culta, no sé com dir-ho, o interessant en el sentit de per aprendre, perquè el que deia vostè, bueno, jo aprenc perquè he perdut, perquè l'altre tenia un argument millor, més interessant, però clar, aquest argument es pot demostrar fals al final, clar, llavors potser tu no ho saps, però realment tu li dones la raó en el sentit, té raó, però després resulta que, clar, aquesta altra persona, en el sentit de dir que no tothom val per després aprendre en el sentit de tenir un diàleg com Déu mana, no? I què és la vida, sinó una contínua correcció del que pensaves que era veritat, fa gaire. Això és créixer intel·lectualment. Descobreixes que hi ha un matís que no havies vist, descobreixes que hi ha un argument que t'havia passat per alt, descobreixes que les coses són una mica més complicades sempre, perquè quan més creus que saps, més te n'adones del camp infinit del que no saps. Diguem-ne que ningú està més segur dels seus coneixements que l'ignorant dogmàtic, que sap 4 coses però les sap amb una, creu ell, amb una claretat i amb una fermesa que no admet dubtes. Efectivament. Mira, la filosofia literalment vol dir que tu t'estimes alguna cosa que és la sofia, el saber. Per tant, si t'estimes això que estàs buscant, és perquè no el tens. I si no el tens, doncs vas de camí, però sent conscient que sempre falta alguna cosa. Aquesta situació de mancança del coneixement és la situació humana, que és el que et permet veure tu com el que realment ets, un ésser molt limitat que vas a la recerca de la saviesa, la qual cosa és l'aventura més extraordinària que pot haver-hi, no? Podríem dir que estem en el ple oceà Pacífic en una
sotmesos a tot tipus o exposats a tot tipus de tormentes en un vaixell elemental i que volem recórrer, volem anar de les costes d'Amèrica a les de Xina en una situació complicada. Però això és exactament. Per això, mira, el pensament ha de tenir dues característiques que tampoc veig jo que es cultivin, que es conreguin a les escoles. La primera és la gosadia de pensar, de plantejar-te tu mateix per què. Per què hi crec, no? Per què hi crec. S'ha de ser audaç, s'ha de ser audaç. No has d'estar conforme amb les teves, has de ser audaç. I a més, això és important perquè l'audàcia del pensament vol dir que quan tu tens dues idees que no saps, la possibilitat d'aprendre't, a fer-te tu mateix preguntes, és, en definitiva, l'audàcia. Sense recórrer a la sortida fàcil, que és la retirada. No? Per tant, primer de tot, audàcia. I segon, valentia, però valentia ferma per reconèixer la teva ignorància. Lluís Vives, el gran humanista, parlava d'un concepte que a mi m'agrada molt. Ell l'anomenava l'ars nesciendi, l'art de no saber, l'art de la ignorància. Conrear l'ars nesciendi, que a més és un concepte socràtic, però això de l'ars, literalment, ars nesciendi, no? Ars nesciendi. A mi això sembla magnífic, no? Saber és també no saber. Per qualsevol cosa que has après amb l'edat t'ha obert horitzons d'interrogants que no tenies abans d'aprendre-la. Sí, precisament em fa pensar, l'altre dia parlàvem amb el meu fill de 8 anys, que comencem a tenir Tens un converses fill molt... de 8 anys? Sí. Apa, que maco! Sí. I realment és molt, molt maco, molt... Bueno, provoca realment molt de plaer poder parlar amb ell de temes ja més intel·lectuals. Llavors me deia, ostres, papa, sí, realment mai... Si acabéssim sapiguent-ho tot, seria un rotllo, perquè llavors què és? Ja no hi hauria interès per seguir... Conceptualment ho explico, no ho explica ben bé així. I em va fer pensar molt, dic, sí, tens raó. Dic, afortunadament sempre hi haurà coses que no sabrem, no? Si buscarem aquesta veritat. I precisament el que m'ha dit de la veritat, que ha parlat vostè abans del teorema de Pitàgores, clar, això és una veritat, és un axioma d'alguna manera, no? Però clar, després em parlava d'aquesta veritat que va canviant conforme el temps, els anys, que es va buscant, que no és realment una cosa fixa. Llavors, com casa una cosa amb l'altra, no? Per buscar aquesta veritat que necessitem. Que maco, aquesta és una qüestió importantíssima. Per una part, ho has vist, hi ha veritats eternes. I aquestes veritats no envelleixen. El teorema de Pitàgores és el mateix ara que el que era en temps de Pitàgores i que el que serà d'aquí a 500 anys. I si d'aquí a no sé quants milions d'anys la vida humana desapareix, també serà certa la relació que va establir Pitàgores entre els catets i la hipotenusa d'un triangle. No? Sí. Això és meravellós perquè, primer, vol dir que l'home, amb tots els seus límits, és capaç d'accedir a veritats eternes. I segon, que són capaços, que disposem d'un llenguatge, que és el de les matemàtiques o el de la lògica, que ens permet comunicar amb els altres veritats eternes. Això és tan sorprenent que a mi no m'estranya gaire que hi hagi hagut tants matemàtics místics. Hi ha tota una tradició, per exemple, a Rússia de grans matemàtics. Hi havia fins i tot una mena de secta, els adoradors dels nombres, que hi havia entre una gent molt seriosa, no pensa. Aquesta cosa de que hi ha un saber que ens transcendeix d'una manera absoluta, que ens fa d'alguna manera, podríem dir que és un saber ahistòric, perquè la història, el pas de la història, no l'envelleix, no l'afecta. I després, veritats que veiem que es van construint al llarg, podríem dir, això jo ho he tractat en un llibre que vaig escriure sobre Sòcrates, que diferenciava
entre les veritats descobertes i les veritats construïdes. Les veritats descobertes són aquestes veritats que en el moment que les veus, la claretat de la seva veritat és tal resulta indubtable. I aquí hi ha un altre element, no? Per què la veritat té aquesta capacitat d'apaigar tots els nostres dubtes? Però bé, deixem-ho. I després, les veritats construïdes, doncs seria, per exemple, si jo et digués ara, la moda dels 80 és molt superior a la moda dels 2020. Tu em diràs, apa, això l'hem de discutir. No, jo tinc aquesta convicció, tu tens l'altra, mirem, no mirem, pim, pam, plum. En la història mateixa que podem dir, doncs mira, què sé jo, la guerra de la independència va suposar, i el que veiem al llarg de la història, que diferents generacions han interpretat de manera diversa un mateix fet històric, no? Que el fet està allà, però l'anem interpretant segons la nostra visió del món. I llavors aquesta és la doble dimensió apassionant des d'un punt de vista antropològic de l'home. És dir, que estem, per dir-ho així, atravessats per una historicitat ahistòrica o per una ahistoricitat històrica. Que es movent entre l'etern de les veritats aquestes de les matemàtiques i els constructes que utilitzem doncs, quotidianament per moure's pel món, no? Els nostres prejudicis, etc. I això és, al meu parer, absolutament apassionant, no? Veure l'home des d'aquesta doble perspectiva. I ara podríem recuperar aquella pregunta, i de què serveix debatre de tot això, no? Dir, doncs mira, serveix perquè així, plantejant-nos aquestes coses, afirmen la nostra essència d'éssers humans. Jo m'ho passo molt bé, realment, i sento com un pessigolleig quan estic disfrutant d'una conversa, estic aprenent alguna cosa, d'aquí el podcast en si, no? Llavors, seguint amb el tema de veritats, hi ha un fragment del seu llibre que parla d'Alessandro Barico, i Alessandro Barico comenta que parla de Google, no? Y de la veritat en Google. Y digo, lo más verdadero para Google es lo más comunicable. Sí, clar. Perquè, d'alguna manera, està fet el seu algoritme, no? Perquè el que se'n parla més surti, no sé si ho dic bé, surtin les primeres cerques del motor de búsqueda, no? Efectivament. A veure, Google el que fa, i això no el critico, no el critico. Han de ser prou adults per saber els límits, el que ens pot oferir i el que no es pot oferir una tecnologia. Jo no sóc gens partidari de dedicar el temps a planyar-se de que Google no ens estima. Google és una empresa privada que fa els seus negocis. I la meva obligació com a persona que intenta tenir una opinió formada és saber com juga, quin és el partit en el que Google juga, i si és el partit en el que vull jugar jo o no. Llavors, el que fa Google és que ell fa un recompte continu de les recerques que hi ha sobre un tema. Google no té ni idea si, què et diria jo, Proust és literàriament millor que Mortadelo i Filemón. No té ni idea. Google no té capacitat per discernir estèticament si és millor una cosa que una altra, però sí que sap quanta gent ha visitat les pàgines que porten fins a Proust i les pàgines que porten fins a Mortadelo i Filemón. Per tant, si tu en un moment determinat busques una cosa, el que t'orienta és segons el cabdal de gent que ha seguit una determinada línia. Diguem-ne que en aquest sentit, Google el que fa és afirmar que el que la majoria recerca, el que la majoria cerca, això és el més interessant. I, per tant, quan tu cerquis alguna cosa, t'oferirà les possibilitats de seguir les vies de la majoria. Sí, digues. Sí, disculpi. I aquí lliguem una mica amb el que era dels nostres joves que no saben distingir massa el que és
la informació en si de lo que és Efectivament, l'opinió. l'opinió de la dada. Sí, Aquí l'opinió de la comença, dada. o sigui, aquí començaria, podem cercar a Google, perfecte, però aquí començaria la nostra feina, comença a partir d'haver buscat i dir, vale, ara tinc tot És que, això, anem a mira, filtrar. la responsabilitat important, jo diria que la responsabilitat més important és si tenim prou valentia per fer-nos càrrec de nosaltres mateixos. I en el fons es tracta d'això, valentia per fer-nos càrrec de nosaltres mateixos, de saber què passa en internet, de saber què passa d'interrogar-nos, no?, per les coses, o simplement ens deixem arrossegar per les inèrcies. Mm. Pues, bueno, te pots deixar arrossegar per les inèrcies i viure molt feliç d'aquesta manera i guanyar fins i tot molts cèntims, i pots decidir que tu com a persona vols marcar la ruta dels teus projectes i de la teva vida i no deixar-te arrossegar per les inèrcies. Però aquí, en definitiva, és on la llibertat pren el seu sentit, perquè la primera decisió sobre la llibertat és aquesta. Em deixo arrossegar o, mira, no és el mateix anar, què et diria jo, a Venècia, perquè tothom va a Venècia i està de moda, que perquè tu t'agradi anar a Venècia perquè vols veure no sé quina cosa. El viatge pot ser el mateix. Viatjaràs amb les mateixes persones, però el viatge és diferent. Els uns fan, és el que deia Ortega, l'home massa, els uns fan el que toca, perquè com que tothom va a Venècia, no pots perdre't Venècia. No sé com estarà ara Praga, però al llarg d'uns anys Praga era la ciutat en la que semblava que era impossible no anar-hi, no? Com no has estat a Praga, eres una persona que quin món més petit tenies que no has estat a Praga, no? Llavors cal anar a Praga. Ara, per què? El que va a Praga per algun sentit, més enllà de per què va la gent, aquest té algun sentit de la seva llibertat. I vostè creu que és una obligació moral tenir aquest sentit Mira, de... sí, jo crec, i això ho tinc escrit i tinc un llibre amb aquest títol, jo parlo del deure moral de ser intel·ligent. Aquí volia anar. El deure moral de ser intel·ligent. Mira, jo soc pedagog, entre altres coses, i per tant intento també trobar les fórmules que facin de fàcil rememoració els meus missatges. Si jo ara digués de la importància de desenvolupar el coneixement per copsar d'una manera perspectivística el món que ens envolta, diries, bé. Ara, si jo et dic el deure moral de ser intel·ligent, és molt fàcil que a la segona o tercera vegada et quedis en la frase i ja no se t'oblidi. Totalment. Llavors has de buscar aquestes coses. Jo crec que com a pedagog tinc... Ara bé, el que no vull és que es quedi en fórmula. El que plantejo és el següent. El que vull, en tot cas, introduir com a reflexió és el següent. Primer, si no som intel·ligents, no podem ser morals. Perquè et dona igual que si no tens criteri per decidir, llavors és com si triessis les coses per jugar als daus. Amb els daus, una cubeta, surt 5, doncs faig, no? Per poder ser una persona capaç de decidir, amb criteri, has de ser intel·ligent. Per això, precisament, doncs, el nen no el consideren responsable de moltes coses, perquè sabem que la seva capacitat de discerniment és molt petita. Però un adult sí que el fan responsable, perquè té l'obligació de pensar abans de fer, no? Un nen és capaç de trencar un gos, per què? Perquè l'ha agafat i s'ha posat a jugar. I tu li dius, home, has de pensar-hi. Però ser nen vol dir tenir molta més energia que sentit comú o seny per pensar les coses. I ser nen és això, que et portes, et deixes portar. No és que et deixis portar, t'empeny la teva energia, no? Però un adult que agafés un vas i comencés a fer tonteries, li dirien, coi, era previsible el que t'ha passat. Pensa ahir, no? No facis aquestes coses. Per tant,
Si no som intel·ligents, no som morals. Segona qüestió. Oi que seria immoral, pues, què et diria jo, tallar-te un braç? Diria, coi, és dir, jo parto d'aquí d'una concepció aristotèlica del que és la moral. El meu pare Aristòtil té raó quan diu que la moralitat és desenvolupar cap al millor tot el que ja portem en potència. Si resulta que jo em tallo un braç, doncs estic limitant el meu creixement i en aquest sentit a mi em sembla immoral. Per immoral no voler tenir aspiracions intel·lectuals, negar-se a llegir, per exemple, negar-se a mantenir una conversa educada, negar-se a fer-se preguntes o fer preguntes als altres, negar-se a respondre a les preguntes. Mira que fan pensar molt sovint les preguntes innocents d'un nen. Totalment, Que, sí, sí. clar, pues, en aquest sentit és com plantejo que tenim el deure moral de ser intel·ligents. I m'ho crec, tenint aquest deure. Com el desenvolupes? Que, pues, mira, mai no són prou intel·ligents com voldrien, però sí que poden ser una mica més intel·ligents. Sí, sí, ara que parla d'interrogar-se, tinc una nena de 5, ja aprofitant Sí, per fer la clar que família sí. completa, i en ella també, i amb el gran també li feia, li responia quan l'època del què, no? Per Sí, què, per què, li contestava la gallega. I li deia, per què creus que... I me sí, funcionava en el sentit de que si no sempre és perquè això, perquè allò, perquè tal, però per què tu creus? Que igual dirà una tonteria, però jo crec que els ajuda a dir, ui, espera't, home, pensaré, interioritzar, pensaré què clar, pot ser? perquè l'espontaneïtat del nen és portar els seus interrogants cap enfora. Mm, Eh? Perquè en realitat, i això ens costa molt de veure, el nen en realitat no té interrogants intel·lectuals. El que vol és seguretat a la seva vida. ja, Eh? sí, sí, sí. I el que vol és la tranquil·litat. I aquesta tranquil·litat se l'ha de proporcionar un adult. Mm, Eh? clar. Mira, precisament per això sóc un ferm defensor de l'autoritat paterna, de pares i mares. Aquesta és una idea que avui molt pocs defensors, però jo tinc molt clar el següent, que per un nen sempre hi ha monstres sota el llit. Sempre. Llavors tu pots dir, no, que no hi ha res, però el nen ja sap que quan tu estàs a la seva habitació els monstres desapareixen, no és tan tonto. El problema és que quan te'n vas hi apareixen. Sí, sí, Sempre hi ha és així. monstres sota el llit. Clar, llavors aquest nen necessita saber que pot comptar amb un aliat molt fort, que és el pare, per combatre les seves pors. Mm, De la sí. mateixa manera que necessita escola comptar amb un aliat molt fort, que és el mestre, per combatre les seves inseguretats, i la seva ignorància. Llavors, tu necessites. No? Llavors, a aquesta etapa de preguntes, normalment el que vol és que un adult li asseguri l'estabilitat del món. Eh? Però, òbviament, quan tu li fas, li poses com a la seva pregunta com un mirall davant i dius, pensa tu, llavors l'estàs ajudant a interioritzar les seves interrogacions. Estàs convertint una pregunta que tenia un caire més aviat existencial en una pregunta o en un problema conceptual. I això és fer créixer, clar que sí. Això és fer créixer, no? I és realment molt important. I precisament també parlant de nens i les Sí, potencialitats que li veuen la nova pedagogia, que dèiem que no era sí. tan nova, no?, al començament, parlem de Ken Robinson era? Ken Robinson, sí, sí, sí. Clar, és això, he apuntat algunes frases, no?, vostè que el critica i pot comentar per Sí, què és així, no? Que diu, la escuela es culpable de desviar a la gente de sus talentos y de no entender que la creatividad se aprende igual que se aprende a leer. Cada uno de nosotros sería una rana en cuyo interior un príncipe espera la oportunidad de manifestarse. Això ho diu vostè. sí, sí. Todos somos superdotados en algo. I també em porta a lligar-ho ja, i aquí acabo, amb les intel·ligències múltiples. Bueno, anem per parts. Quan Sir Ken Robinson, que es va morir fa gaire i en aquest sentit, bueno, el meu respecte, no?, com a persona, diu que la creativitat s'aprèn com s'aprendre a llegir, és que l'home no sabia què vol dir aprendre a llegir. Perquè si te'n recordes el que deien abans, que aprendre a llegir és aprendre a situar un text en un context,
quan pots dir tu que has acabat d'aprendre a llegir? Mai. Aprendre a llegir és la feina d'una vida. Perquè sempre... Fixa't que... Home, jo tinc els meus filòsofs de capçalera, per dir-ho així, no? Els que hi tornes una i una altra vegada. Un d'ells és Plató. Pues jo el que descobreixo contínuament és que una relectura d'un diàleg de Plató em mostra coses noves que no havia vist en la lectura anterior. I llavors, què passa? Doncs que cada lectura ha ampliat, ha obert el marc de referència, el marc de sentit. I això et possibilita una nova lectura, no? Mai no estàs prou format com per dir ja sé llegir-ho tot, perquè de sobte t'agafarà, que sé jo, una crònica taurina i no entens res de què està parlant aquest home, no? O una, que sé jo, un comentari econòmic d'un text i no entendràs absolutament res. És a dir, la formació d'una persona vol dir incrementar els seus contextos significatius. Llavors, quan parlem de creativitat, clar, la qüestió és que, mira, per poder ser creatiu, s'ha de saber molt d'un tema. Perquè la creativitat bàsicament vol dir ser capaç d'enfocar un problema des d'una perspectiva nova. Però per poder enfocar amb una perspectiva nova, has de saber el problema. Perquè si no et quedes amb opinions. I és això que dius, el que deien abans, no? Que com que ja ha participat el nen o ja ha fet un dibuix, que maco. No, però potser li podríem dir que mira, aquests colors que has posat aquí queden molt bé, però amb aquest altre que és complementari hauries guanyat en intensitat. O escrivint. Mira, no fa gaire em parlava un pare que porta la seva filla a una escola privada molt cara de les Balears, de les Illes. I em contava aquesta història. Fan tot en anglès, en aquesta escola. I la nena havia de fer una redacció. Va fer la redacció, la nena molt satisfeta de com l'havia quedat i se la va entregar al seu professor. I el professor li va dir, l'has de tornar a repetir, perquè mira, la conclusió no està clara, les passes que fas de les premisses a la conclusió tampoc es veuen, aquí et faltaria un exemple que mostrés exactament el que vols dir, en definitiva, l'has de refer. A la nena no li va agradar gens ni mica, però la va refer. I se la va entregar als pocs dies, la redacció refeta, no? I el professor li va dir, home, està millor, però tampoc m'agrada. Perquè aquí te falta això, aquí et falta l'altre, aquí hauries de tenir, esta frase no em sembla que estigui ben formada, pam, pam, pam. Així fins 4 vegades. Fins 4 vegades. I la nena, cada vegada que sortia del despatx del professor, amb la consciència de que havia de repetir pues, cridava als pares sentint-se una màrtir incompresa. Aquest professor és un imbècil, com que la tenia molt bé i em la fa repetir. Quan al final el professor li va dir, escolta, aquesta redacció és magnífica. No només li va dir això, sinó que li va fer llegir la primera i l'última. La primera redacció i l'última. I li va dir, veus les diferències entre la primera i l'última? I la nena, com les diferències eren òbvies, va dir, sí. I no estàs molt més satisfeta d'aquesta última que de la primera? Sí. Doncs ara tens una prova clara de fins a on pots arribar. Si pots arribar aquí, no et conformis amb això, no? Vull dir-te que la creativitat no es dona sense esforç. Ja m'agradaria a mi que es donés sense esforç, però tu saps, mira, els grans homes, tots els grans homes, comparteixen una característica que és una mica frustrant, i és que tots treballen molt. Tots treballen molt. Ves a Picasso, ves a Mozart, ves a Velázquez, ves a qualsevol realment gran i tots treballen molt. Sí, no estan tot el dia allà parats i dir, exacte. Ara tinc una idea. Efectivament. I quan la tenen, i quan és així, perquè tenim, i a mi és un camp que m'interessa molt, veure com apareixen aquestes idees, no? Doncs quan tenen, a vegades, et conten en els seus descobriments, jo he llegit molt d'aquests temes, ja et dic que m'interessa molt. A vegades et diuen que has estat treballant en una idea, no has trobat la resposta, l'abandones i a les 2 hores pujant a l'autobús
just en posar el peu a la tarima de l'autobús, pom, està la llum. Però llavors el que has de fer és immediatament escriure-la Mhm. i Mhm. connectar-ho amb tot l'anterior, perquè si no es queda perduda. No? Mm. És cert que el procés de creació té sempre un component inconscient que se'ns escapa, però perquè això pugui sortir doncs necessiten un esforç, perquè si no acabem dient que tot el que fa una persona, com que ho fa una persona, és bo i és creatiu. Perquè jo sempre poso aquest exemple, les obres completes de Georgie Dan, aquest que ja no el sentim, però era aquest que feia aquelles cançons d'estiu, les Sí. obres completes de Georgie Dan no estan en absoluta a l'alçada d'un quartet qualsevol de corda de Beethoven. I saber les diferències i aspirar al millor és el que ens permet ser creatius de veritat, no tenir no només ocurrències. Però llavors el que comenta, que estic totalment d'acord, però llavors hi ha com una corrent avui en dia, no sé com descriure-la, no sé si té algun nom, però és davant d'aquest cas, dir, sí, però és que a mi m'agrada més, o jo a nivell Efectivament. subjectiu, no? Sí, sí, sí. I ho lligo una mica, no sé si va lligat una mica amb Sí, els sí. articles el llibre d'articles que ha publicat fa poc, La mermelada Sí, sí, sentimental, sí, sí. i que trobo molt interessant perquè realment ho veig al voltant, no? Sí, sí, sí. O tergiversar el llenguatge per aconseguir tenir raó, no sé com dir-ho, és Sí, sí, ho dius una perfectament. neollengua, no? Una espècie de No, no, neollengua. no, ho veus perfectament, exactament. És a dir, a mi m'agrada més i ja estàs, et blindes perquè això és la teva opinió. És com dius, és la meva opinió i totes les Ja, opinions són respectables. Doncs no, no totes les opinions són respectables. Perquè si jo ara et digués que sóc partidari de la violació i et digués, és la meva opinió, doncs no és una opinió respectable. Em pots respectar molt si jo et digués que, mira, l'arròs a la banda m'agrada molt més que l'arròs caldós. I tu em diries, doncs bé, mira, sobre gustos és molt difícil debatre, no? Ara, si jo et digués que m'agrada molt ficar la mà en l'oli bullint, doncs diràs, ei, això ja no és una opinió, això és que alguna cosa enrotlla. Eh? Mhm, mhm, No totes les opinions, per ser opinions, són vàlides. I segon, el fet de que l'opinió sigui teva no li dona cap autoritat. Ni a ella ni a tu que et blindes darrere d'ella. El que et dona valor és el que deien abans. El que li dona valor és un argument, no una opinió que és teva. És el suport de veritat d'una tesi és l'argument que la suporta. Per això són tan importants les matemàtiques. Eh? Perquè tu no pots dir qualsevol cosa si no tens aquest suport argumental al darrere. Eh? I per això jo defenso cada vegada més que una de les funcions de l'ensenyament és proporcionar a l'alumne experiències d'ordre. I per això són tan importants les matemàtiques, insisteixo de nou, no? Perquè a les matemàtiques hi ha un ordre i ja jo diria també. Eh? Però aquestes experiències d'ordre i de bellesa que normalment van unides, doncs ens permeten, són les que ens permeten anar més enllà de les nostres opinions. Quan tu et blindes darrere d'una opinió, això és el que a mi m'agrada, és la meva opinió, a mi és el que... Estàs limitant el teu creixement. Literalment, estàs limitant el teu creixement. Quan tu, per criticar l'opinió d'un altre, et dediques a fer un acudit sobre aquesta persona i així t'estalvies l'esforç d'argumentar, estàs també limitant el teu creixement. Però també ens trobem a vegades, o jo m'hi he trobat parlant amb gent que em diu ja té una experiència en allò en què... Una experiència concreta, per exemple, Sí, estàvem debatent sobre el fet de la medicina alternativa, sí, Josep Pàmies, si el coneix, bueno, sí, sí, una mica tot aquest món homeopatia, sí, que bueno, jo com a científic evidentment estic totalment en contra davant de les falta sí, sí, d'evidències, no? sí, I al final l'altra persona em deia, oh, però jo vaig veure un gos com es recuperava sí, de la, em sembla que era l'esmaniosi o així, una sí, malaltia, sí, les manioses, gràcies sí, gràcies sí. a una sèrie de
productes d'aquest home o Sí, d'un sí. altre, però I clar, davant d'aquesta evidència, jo crec amb Però això això. no és una evidència. És un cas, Això és no un és, exemple això, concret. No això és sé. una evidència perquè seria una evidència si tinguessis controlades totes les possibles variables que han pogut afectar la millora. Clar, Dir, clar. això no és el cas concret, és dir, un cas, en tot cas el podrien utilitzar d'una altra manera. És dir, si tu dius, pues, què sé jo, que tots els gats volen i jo et mostro un gat que no vola, amb un que et mostri et demostro la falsetat. Però en tot cas, quan jo intento suportar una tesi a partir d'un únic cas, o sóc capaç de controlar totes les evidències, o sigui, totes les variables, o estic aquí fent tonteries. Mira, hem de recuperar molt, molt, molt el rigor del pensament científic, perquè, entre d'altres coses, el pensament científic és molt autocrític. És molt autocrític. I més encara, el pensament científic es caracteritza per la publicitat de les investigacions que permet posar-les al coneixement de la comunitat científica perquè les critiquin. El paper de la comunitat científica és criticar exactament les teves aportacions. No hi ha ciència sense una comunitat científica crítica. Per això Sí, estem molt endarrerint, no? La nostra capacitat com a comunitat és endarrerint quan dient això, no, però jo és que vaig conèixer una vegada, a mi m'han comentat una vegada, jo conec algú que li va passar, això, sí. això, no, O a mi això em és una altra funciona. història. Efectivament, A mi sí. em funciona. Sí, sí. Uh-huh. I llavors, Això és el que deia Popper, que mira, el m'ho ha valor tret de de la... la boca. Sí, Justament anava a parlar de Popper. Sí, pues sí. mira, el que deia Popper, que aquí té ple de sentit, el valor de la ciència no és en el que afirma, sinó en el que prohibeix, no? Mhm. En el que prohibeix. És a dir, si jo et dic que la teoria de la gravitació prohibeix que si jo deixo en aquest got doncs es quedi aquí a l'aire, doncs puc perfectament comprovar si aquesta prohibició té sentit o no. Mm. Popper té tota la raó en enfrontar-nos amb els fets que poden posar en qüestió les nostres evidències. No? I per això insisteix també que una acumulació de fets positius, per molt que corroboren una hipòtesi, no poden demostrar mai la seva veritat. Mhm. Dir, Sí, tu pots, això és, sí, acabo, és no, la no, digui, diferència sí. entre el lògica, el que s'anomena el modus ponendo ponens i el modus tollendo tollens, o l'afirmació del conseqüent o la negació de l'antecedent, no? Dir, en fi, Mm. no Sí, s'allargarà aquí. també jo recordo de quan ho vam estudiar a COU, la falsabilitat, no? Teoria de Clar, si és una teoria és falsable o no, a partir d'aquí doncs ens anem movent, no? si I quina sort vas estudiar COU. sí, Ara, sóc una ara, mica ara, viejuno. ara això és impensable, poder estudiar aquestes coses. Ostres, Clar, perquè m'agrada vas molt estudiar filosofia. Popper, clar. Sí, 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 sí. sí, teníem textos... bueno, era una altra història. Sí. Curiosament, era un mal estudiant, estudiant en el sentit que no me n'en sortia gaire de filosofia, però sóc molt, molt, molt fan de la filosofia. I Bueno, llavors era una cosa curiosa, no? Però els estudiants ja depèn de com ens posem, doncs ens surt bueno. més bé més malament. Però sí que és veritat que se'n van quedar molt alguns filòsofs i ho agraeixo al professor precisament que teníem a l'institut. Tu no sé si té pressa una hora per marxar o... Hauríem d'anar acabant, sí. Vale, sí. Eh? Miri, només la segona part del seu llibre, de Defensa del coneixement poderós, em va agradar molt el fet de comparar la intel·ligència amb una capsa d'eines. Clar. I em va agradar tant que no sé si ho pot explicar als nostres oients, no? D'alguna manera és Sí, molt, molt però interessant. això és... La qüestió que a mi m'interessa aquí especialment és diferenciar entre el coneixement de l'expert i el coneixement de l'aprenent. Mm, L'aprenent, tu tens una capsa d'eines i en aquestes eines hi ha una quantitat de peces, cadascuna. Tu saps més o menys per què serveix cadascuna, però falten estratègies d'ús. L'expert no només té eines, té una estratègia d'ús i sap quines eines
li faran falta per resoldre un problema. Mm. Aquesta capacitat d'integrar les eines en un projecte és efectivament la intel·ligència, no? D'integrar, això ho deia Plató, d'integrar les parts en un tot. Això és la dialèctica. Això és la dialèctica. El joc del pensament, el joc de la intel·ligència és la capacitat d'anar de les parts al tot i del tot a les parts. Per això és important, retornant al començament, tenir coneixements poderosos, tenir aquests conceptes abstractes i rigorosos perquè són els que et permeten integrar la diversitat en unitats. Però bàsicament és això, el que diferencia l'expert de l'aprenent és que l'aprenent té una capsa d'eines i l'expert té una altra cosa, té eines que s'integren en un projecte. Sí, és que precisament li parlo d'això precisament perquè me vaig sentir molt identificat, perquè jo soc tècnic fem plantes depuradores d'aigües a la nostra empresa i, bueno, jo soc bioquímic de formació. Llavors, clar, també hem de fer una mica de tot aquí. I haig d'anar amb la meva capsa d'eines. Però, clar, jo mecànic no ho soc. Llavors, em va fer molta gràcia perquè em vaig sentir molt identificat, perquè jo, en el fons, soc un aprenent. Cada dia vaig aprenent i he aconseguit fer remenar una mica la clau anglès amunt i avall. Però, clar, després me ve el meu company, que és el que en sap d'això, i ja diu, bueno, doncs vaig a fer servir exactament l'estratègia, aquí està. I m'hi va marcar molt. Només dues coses abans d'acabar i així ja el deixo. Smart Fraction. Em va marcar molt aquesta idea de que ens pot portar a una aristarquia intel·lectual i ho vaig relacionar amb Plató i el seu govern de filòsofs. No sé si estic dient una tonteria, però si ho pot desenvolupar res, jo sé que és una mica complicat, Són dues coses diferents. Plató és molt punyetero, Plató és molt punyetero perquè encara que és cert que diu a la República, que exactament no diu que defensi un govern de filòsofs, sinó que diu els mals de la política només acabaran quan els governants es facin filòsofs o els filòsofs per xiripa vulguin ser governants. Només acabaran, la qual cosa vol dir, es pot interpretar de dues maneres, que de la política acabaran o que no acabaran mai. Perquè mai no veien a governants filòsofs ni filòsofs governants. El que veien és una altra cosa. I, de fet, al final de la República ens trobem en el realisme de Plató quan diu tot això és un joc que hem fet en l'aire. Han construït una ciutat en l'aire. Però les coses que estan en la història, totes canvien, totes es modifiquen. I, per tant, és impossible construir una ciutat com si fos una figura geomètrica. Tal com jo l'entenc, la república és una crítica molt ferma als idealismes, és a dir, a tot allò que diuen que Plató diu, no? Però deixem la part. El que dius de la Smart Fraction és importantíssim. Ara, que em sento a vegades, t'ho dic honestament, dius, si alguna cosa només et preocupa a tu, potser que estàs equivocat. Si una cosa dius només et preocupa a tu i et preocupa molt, però només a tu i no convences, no aconsegueixes transmetre la teva preocupació als demés, dius, potser que estàs equivocat. Però el que t'he de dir és que les coses les veig molt clares. Veig cada vegada més clar que que estem en una societat cada vegada més dividida en gent amb molta qualificació, a la qual les empreses els ofereixen contractes molt sucosos, però diuen no, m'estimo més vendre els meus serveis. Crear la meva empresa i vendre els meus serveis. I després tens gent amb poca qualificació que voldria tenir contractes, però les empreses es compren serveis. A tu per 4 dies per fer això, a tu per tal, I aquesta diferència pot a situacions crítiques si no són capaços de crear una classe mitjana que faci de lligam entre els uns i els altres. Per mi, ja et dic, això s'ha convertit en una obsessió, perquè crec que un dels papers de les funcions de l'escola, i que també, si no la fa ella, no la fa ningú, és
crear una cultura comuna complexa. La nostra cultura avui no pot ser ja la dels nostres avis, entre d'altres coses perquè ja que parlem tant de les STEM, crec que les matemàtiques haurien de formar part de l'alfabetització d'una persona normal. Les matemàtiques no deixen de ser un llenguatge. És el llenguatge, deia Galileu, és el llenguatge amb el qual es parla en la natura. Per tant, hauríem de ser capaços d'aquest llenguatge. Ara bé, no som. I la cultura, i aquesta cultura comuna, tampoc veig que l'estiguem enfortint. I llavors corres el risc de que aquest grup selecte, que ja des de fa algun temps es va coneixent com a Smart Fraction, sigui la nova aristocràcia. Si és cert, i aquí plantejo la hipòtesi, si és cert que el coneixement és la nova font de riquesa, jo crec que sí. Jo crec que el coneixement és el petroli del futur, però de l'immediat futur. Llavors, si és així, si el coneixement és la nova font de riquesa i estem deixant el coneixement en mans d'una petita fracció que està desconnectada de la resta, estem cometent la pitjor equivocació pels nostres país. Com aconseguim que no estigui desconnectada? Doncs aixecant el nivell de la cultura comuna. Per això ens interessa tant que la cultura comuna sigui important, perquè és l'únic element que tenim de religació entre tots. La cultura comuna és el llenguatge en el qual es pot posar en contacte un expert d'un inexpert. Però aquesta ja t'asseguro que és per mi una obsessió permanent, però no veig que sigui compartida. L'única persona que he sentit sensible a aquesta tesi és Joaquim Bildarratz, el conseller d'Educació d'Euskadi, que sé que està interessat i que està molt preocupada per aquesta qüestió. També potser aniria lligat una mica amb la desaparició mica en mica d'una classe mitjana com l'havien conegut fins ara, a nivell econòmic social, no? No sé si lliga una mica. Sí. Per això hem de veure que aquí ens estem jugant. Mira, Nietzsche deia una cosa que és molt, molt important. Ell deia, les grans revolucions sempre arriben amb passes de coloma. No es deixen notar. Quan organitzen rebomboris i sembla, mira, estem fent la revolució, això a l'hora de la veritat és molt més rellevant que aquestes passes petites. I la desaparició de la classe mitjana, o el que diria jo, el descens demogràfic, són revolucions que tindran, que estan segur condemnats a tenir una transcendència enorme en un futur immediat. Sí. I llavors, només una última cosa, perquè m'ha agradat molt que parléssim de filosofia també i filòsofs que li agraden. Em podria recomanar 3 filòsofs o els seus 3 filòsofs de capçalera? No. Jo puc parlar-te dels meus filòsofs de capçalera. Deixa'm argumentar-t'ho això una mica. Cadascú tenim les nostres preocupacions. I la filosofia important és la que dona respostes a les nostres, a les teves o a les meves. I les teves són les teves i les meves són les meves. I potser tu, doncs, què et diria jo? Doncs un filòsof català actual, Torralba, pot dir-te més coses que una altra persona. Al final, el que importa és anar obrint-se camí. I aquest camí és el teu camí. És el teu camí. Si jo et digués mira, què sé jo, que jo estic llegint apassionadament i a més tinc una biografia intel·lectual seva, aquest senyor que es diu Leo Strauss, tu i no té per què dir res. No has de sentir cap complexa perquè no coneixis a Leo Strauss. Per què? Hi ha moltes coses que es poden fer a la vida. Ara, si et dic, doncs mira, Plató és un filòsof al que torno sempre, o que m'ha interessat molt dels llibres que he llegit darrerament, aquest o aquest altre, que són bàsicament filosofia de la ment. Fins a quin punt les modernes o el progrés de les neurociències
està afectant a la comprensió de nosaltres mateixos, no? Això m'interessa molt, però cadascú té les seves preocupacions i els teus interessos. Per tant, tu fes-te el teu camí, et perdràs molt, però això és el canvi de la filosofia, sempre estem perduts. Sí, i igualment me fa pensar que també no té per què ser de la nostra corda, un filòsof, en el sentit És que, que això és essencial, clar, això és de fet essencial. seria bo que no només fos la nostra corda, n'hi hagués un que et fes pensar al final, que et posés Però en mira, contradicció, no? aquest en concret és un llibre amb el que jo no hi estic en absolut d'acord. 1000 desencadenados, diu, Exacto, sí, Ray Brassier. Sí, la nada desencadenada, podríem dir. Mhm. Jo no hi estic en absolut d'acord, però m'ha fet pensar molt, perquè una cosa és no estar d'acord i una altra cosa és disposar d'arguments per contradir-lo. Això mateix. Això em Clar. fa pensar que amb Twitter és molt difícil de seguir gent que estàs en contra, però és molt Sí, saludable. efectivament. I ja Bé. deixem estar. Només una última cosa. Vostè, senyor Luris, es considera un professaurio? Jo sóc pedagog, per tant, seria absurd que renunciés a la meva titulació. Jo sempre em considero, primer de tot, mestre. Jo sóc pedagog, jo vaig fer pedagogia i em sento molt còmode amb les meves coses, i després he fet filosofia. No em preocupa molt, ja saps que això em sembla tan esquemàtic. Mira, a l'hora de la veritat... És una frivolitat, disculpi, Sí, que no és una cosa que... No, però t'entenc, perquè forma part del debat actual. Sí. Jo a vegades m'hi trobo defensant idees que dic, per exemple, aquesta, no?, que he comentat abans, quan els hi deia a un grup de mestres, a un grup nombrós, escolta, sabem com s'ensenya a enraonar? Ho sabem? Doncs això és un repte que tenim. Aquí sí que hem d'innovar. Si no ho sabem, hem de buscar, hem de fer, perquè si no, què estem fent? Estem fent... I en aquest sentit, jo em sento a vegades que el que a mi em preocupa no forma part de les preocupacions, diguem-ne, més comunes. Però ja m'està bé. Ja m'està bé perquè, entre d'altres coses, mira, decía Sartre que un intel·lectual és aquell que s'hi fica on ningú el crida. I una mica és de fer això, doncs ficar-te allà on ningú et crida, dient quines són les teves dèries i sabent, això sí, que si al llarg de la vida has estat canviant d'opinió tantes vegades, potser tens encara la sort de canviar d'opinió unes quantes més. Molt bé, doncs amb aquesta frase interessant per anar-hi pensant, ens acomiadem del mestre d'escola, Gregorio Luri. Molt bé. Moltíssimes gràcies un altre cop i bé, això és el racó de pensar, podcast d'entrevistes multidisciplinars. Jo soc Jordi Fàbregas i em podeu trobar a rdpensar a Twitter i en el mail info@elracodepensar.cat. Moltes gràcies. Un plaer.